era la xocolata. I el Baró de Maldà va ser un dels seus grans promotors de la xocolata aquí al barri. I el Perot, evidentment, es va enamorar de la xocolata, com molts de nosaltres, oi que sí? Doncs, fem una cosa, per celebrar-ho anirem a robar-nos una mica de monedes. Vinga, anem a... Serà la primera vegada, anem a fer-ho bé. Anem a cridar el Perot, recordeu, 3 vegades i cantem la cançó. D'acord? Vinga, 1, 2, 3. Perot, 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 el nostre lladregot. Perot, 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 el nostre lladregot. Perot, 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 el nostre lladregot. Passejant per ciutat,